La candidata gironina pel Congrés de la llista de JxCat, Mariona Illamola, ha passejat aquest matí pel Mercat d'Olot. Illamola, inicialment número 2 de la llista que encapçalava Joaquim Forn, ha explicat a Olot la proposta del seu partit de cara a les eleccions generals. Treballarem per la llibertat, per el no retrocés de les llibertats i el retorn de totes les llibertats que ens estan siguent menystingudes i retallades i per la prosperitat de tot el territori, de totes les comarques gironines. Per això diguem que nosaltres anirem a Madrid i que anirem a totes les reunions, que no faltarem a cap reunió. Pel que fa a les propostes per la capital garrotxina, Illamola va reformar el compromís per fer avançar la variant d'Olot, posant de manifest el poc finançament que arriba des de Madrid. Per què la Generalitat no ho ha fet? Perquè no hi ha finançament. I el finançament ens ve de Madrid. Llavors, per això nosaltres reivindiquem ser un país independent per poder gestionar tots els nostres recursos i invertir-ho en les infraestructures i en les necessitats que nosaltres, com a país, considerem prioritàries. I la variant d'Olot seria una d'elles, evidentment. Durant el matí ha estat acompanyada del garrotxí i diputat al Parlament, Francesc Ten, i també per l'alcalde de les Preses, Pere Vila, i l'alcalde de la Vall de Bianya, Santi Reixac. A la llista també hi figura l'alcalde de Besalú, Lluís Guinó, actualment pendent del judici per la seva vinculació amb l'organització del referèndum de l'1 d'octubre.